Només existien casos similars al Pirineu i el paratge de Poblet ha estat el primer bosc mediterrani en acollir un voluntariat forestal d'aquest tipus. Va iniciar-se el 22 de setembre i ha acabat aquest cap de setmana amb el pas d'un centenar de participants d'arreu del territori, fins i tot amb un voluntari vingut de Toulouse. Al llarg d'una desena de jornades, el projecte del Grup d'Estudis i Protecció dels Ecosistemes Catalans ha fet tasques de gestió forestal, millora de camins i bioconstruccions amb pedra seca. S'ha pogut millorar l'itinerari de les 100 fonts, un sender al barranc de l'Argentada o bé la recuperació d'un empedrat a la Pena. Amb tot plegat, el voluntariat forestal pretén fer partícips als assistents de la gestió que es fa al bosc de Poblet, un dels més ben conservats del Mediterrani. Nosaltres hi ha amb 5 persones que ja ens coneixíem del projecte Boscos de Muntanya, però és això d'aquest tipus d'experiència que m'agrada, poder conèixer gent d'altres àmbits però amb interessos comuns. Aleshores ens portem bé de seguida. El projecte ha arribat en aquesta zona protegida de les muntanyes de Prades com a prova pilot, però el bon balanç de l'estrena ja confirma una reedició de cara a l'any vinent. Seguim el projecte, ja no serà una prova pilot, sinó que estarà ja a consolidar-ho més i anar a fer diferents feines, centrar-ho més sobretot en gestió forestal, que era el principi en el que es volia centrar, però hem acabat fent millores de camins, itineraris, l'empedrat, el que hi ha al meu darrere, i de cara a l'any que ve s'intentarà doncs, fer més gestió forestal sobre tota la problemàtica que hi ha amb el canvi climàtic, aclarides de vegetació. A més de les tasques al bosc, els participants també han visitat espais d'interès del territori, com el monestir de Poblet, les coves de l'Espluga o el Museu de la Vida Rural.